El llibre, editat per la Fundació Campalans, és una crònica de l'evolució del PSC des de la seva constitució en els anys 70 fins l'any 2016, en què l'autor deixa de formar part de l'executiva. Avui hem presentat Moments del socialisme català, de Josep Maria Sala, on es recullen històries, moments de la història del partit, de la història de l'organització, de la història de Catalunya i de la història d'Espanya. I com diu l'autor, diu, el PSC segueix sent avui el partit decisiu que els nostres fundadors desitjaven. Un partit, el Partit dels Socialistes de Catalunya, fet per la gent i fet per molta gent. La finalitat del llibre és preservar la memòria dels socialistes de Catalunya i ningú millor per fer-ho que l'autor, un clàssic del socialisme. He aprofitat la presentació del llibre, Moments del socialisme català, per afirmar, primer la nostra història, per recordar la nostra història, però sobretot per afirmar el paper del PSC com a partit que és capaç de vertebrar el futur del nostre país i donar una sortida a tota la problemàtica que la societat catalana té en aquests moments. Avui hem comptat amb la presència de Josep Maria Sala, en el qual ens ha explicat el seu llibre Moments del socialisme català, el qual és una història del socialisme des dels seus inicis fins a l'actualitat. Josep Maria Sala és un polític molt conegut, ha estat molts anys diputat del Parlament de Catalunya, ha estat senador pel Parlament de Catalunya i molt conegut pel conjunt d'entitats i associacions del territori. Doncs és una persona que sempre ha estat al costat de les mateixes i sobretot ha estat al costat de la gent nouvinguda a Catalunya. A l'acabar la presentació, es van vendre tots els llibres que portava l'organització i es va realitzar una signatura de llibres de part de l'autor.